Som l'Anna i jo, la Carme, dues representants de la comissió que volem compartir amb vosaltres el perquè d'aquesta jornada i d'on sorgeix. Bé, sorgeix des del 2007 que vam constituir i vam formar aquesta comissió arrel de dificultats que teníem al municipi amb joves. Doncs des de l'Ajuntament vam trucar al Departament de Justícia, van venir el Robert i l'Anna a ajudar-nos doncs, a treballar una mica més amb el treball en xarxa. I llavors vam constituir una comissió que dura des d'aquell moment fins ara. I després de 7 anys ja podem dir que els que estem que ja estem treballant en xarxa. Les persones hem anat canviant, però la xarxa s'ha mantingut. Està consolidada. D'aquest treball conjunt ha sortit molts i molts projectes propis de la comissió i d'altres que estan ja naixent i caminant sols de diferents centres i diferents seccions de l'Ajuntament. Hem cregut interessant fer-ne un recull significatiu de tots aquests projectes i estaran al vostre abast a través dels vostres mails, ho rebreu, així com una enquesta, aprofito per dir-ho, de valorativa de com està anant aquesta jornada i que seria important que ens la féssiu arribar. Senyora Tana. Doncs bé, aquesta jornada és el resultat del treball d'aquesta comissió. Aquest any, quan ens reuníem, doncs tots parlàvem de la importància de capacitar les persones, la importància de ser professionals que mirin més els recursos que no la dificultat. I per tant, doncs avui estem aquí i hem volgut organitzar això amb aquest ànim. I perquè veieu més o menys el que hem estat fent, us mostrarem tot seguit una pel·lícula, un vídeo, té un nom que no sé quin és, perquè ara és molt modern tot això, la tecnologia va molt ràpida i jo no vaig tan ràpida com la tecnologia, en la qual es mostra quina és la feina que fèiem i la il·lusió que hem posat. Moltes gràcies per tot. Merci. Em dic Andreu. Sóc un noi de 15 anys a qui li ha canviat la vida. Us preguntareu per què. Els meus pares s'han separat. No m'ho estic passant gaire bé i a sobre he hagut de deixar enrere casa meva, el meu barri i sobretot els meus amics. Hem vingut a viure la mare i jo a casa dels meus avis que viuen a Castellar. El primer dia d'institut va ser molt dur. No coneixia ningú. A l'hora del pati vaig menjar l'altre pa sol. La meva tutora em va veure i em va voler conèixer. Em va dir que podia parlar amb ella sempre que ho necessités i que havia pensat que podia sentar-me al costat de l'Asa, una nena simpàtica que fa esforços per fer-me riure. Hola, sóc l'Asa i sóc de Platja d'Aro. He conegut a l'Andreu a l'Insti. El vull ajudar perquè és nou i m'ha recordat la meva experiència. La tutora m'ha demanat que em posi al seu costat perquè tinc un caràcter obert i acollidor. Sóc a classe. El profe parla, però jo, encara que vulgui, em sento molt lluny d'aquí. Estic molt allà i començo a guixar en un paper. Me'l miro i li dic. Jo al principi també estava feta un lliure i em sentia com un punt negre i desconnectada de tot. Llavors li demano un permís per dibuixar en el seu paper. La seva veu em va despertar i sense pensar-m'ho massa li vaig donar el full, que ella va anar omplint de colors. Li volia explicar que tot, a poc s'aniria aclarint. Això és el que em va passar a mi. A l'escola vaig fer els primers amics, vaig aprendre molt. Vaig començar a agafar seguretat i vaig créixer. El meu tutor, que sabia que era nova i no tenia amics, em va acollir i em va recomanar que m'apuntés a la casa d'ell. Allà he passat moltes hores divertides. He fet moltes activitats. He anat passant pels diferents grups, de petits fins a junts. I així, entre colònies, tardes a la biblioteca i activitats esportives, em vaig anar sentint de por. El mateix els va passar a la meva família. Els meus pares també van conèixer altres pares. Van anar a xerrar-les. Van poder participar amb els meus germans petits als espais familiars i a l'escola Bressol. Van anar a fer activitats al centre cívic. Van poder seguir amb la seva formació a l'hora de tots. Els meus germans van poder orientar-se al grup de la feina i anar als cursos ocupacionals. Al centre cívic van trobar un espai on relacionar-se amb totes les persones, vincular-se a associacions i participar en la comunitat. Ah, sí. El meu avi també anava al centre cívic i li agradava molt.
però ara, com la meva àvia té Alzheimer i la vol cuidar, no hi pot anar. He sentit que a partir d'ara vindrà una dona a casa per ajudar-nos a cuidar-la. I ara, la meva mare em diu que hem d'anar a serveis socials, on també ens ajudaran amb tot això de la separació. I diu que a mi també em poden ajudar a estar més tranquil i que m'adapti al canvi. Ah, sí, jo fa poc hi vaig anar, perquè va haver una baralla a la sortida de l'inici. I com que vaig intentar separar-nos, em vaig veure enmig d'un bombardeig. Vam haver d'anar tots els de la baralla a la policia local amb els nostres pares. Allà hi havia els Mossos d'Esquadra, la policia local, els de joventut i els serveis socials. I entre tots, vàrem estar parlant de la violència i de com resoldre els problemes sense barallar-nos. Després de tot allò, vaig estar pensant que una de les coses que vam fer per no barallar-se és estar ocupat i fer activitats amb molta gent diferent. Parlant d'això, Andreu, he pensat una cosa. Per què no m'acompanyes aquesta tarda a casa de les joves? Crec que t'agradarà. Allà fem moltes activitats. Tenen el punt d'informació juvenil, informació del PQPI. És un espai de trobada per tots els joves on ens ho passem molt bé. Hmm.